Ara, en nom del subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent, de la paraula al senyor Vidal Aragonés. Bona tarda a totes. Amb Ciudadanos, però no compartim ni tan sols la segona part del títol que donen al present ple monogràfic. Diuen per la recuperació de la convivència social entre els catalans. Dient que no compartim, evidentment, perquè la convivència social entre els catalans i les catalanes no s'ha perdut. Nosaltres els hi podem dir que en relació amb les nostres famílies, els nostres veïns i veïnes, els nostres companys de feina, els nostres companys de centre d'estudi, no hem perdut convivència. I pensem que no és únicament en relació a nosaltres, sinó a la majoria del conjunt del país. Ens agradaria també pensar que a vostès no els hi ha passat. I si els hi ha passat, el que els hi hem de dir és que la nostra experiència és en un sentit contrari. Manifesten també Ciutadans en el text de convocatòria d'aquest ple i llegeixo textualment. Amb el resultat de la pèrdua de més de 4.000 empreses que han decidit traslladar-se a altres parts d'Espanya. No hi ha hagut, i vostès ho saben, 4.000 empreses que hagin tancat la seva activitat a Catalunya i que hagin decidit traslladar aquesta activitat a l'estat espanyol. És absolutament fals. El que hi ha hagut, i vostès ho coneixen, és que hi ha hagut tota una sèrie d'empreses que han decidit canviar el seu domicili social. I, evidentment, nosaltres no estem d'acord amb això i no ens agrada. Però que no ens agradi no significa que no anem a situar quina ha estat autènticament la causa. Primer motiu d'aquesta causa. Primer motiu és un canvi normatiu que vostès van donar suport i que va fer el govern del Partit Popular a nivell estatal. Segon motiu, tota una sèrie d'empreses que tenen relacions polítiques amb els partits del 155 i que, evidentment, han promogut aquest procés. I tercer element, aquelles empreses del que anomenem sectors regulats, que veiem el que passava un dia quan es retiraven dipòsits, van tenir molt clar quina era la consigna que s'estava donant per part d'alguns partits polítics. Curiosament, també en aquest test que vostès plantegen pel debat d'avui, ens parlen de neutralitat en l'espai públic. I mirin, vostès han passat tot un estiu demanant neutralitat a l'espai públic, ocupant aquest espai públic en actes partidistes. Evidentment, nosaltres estem absolutament a favor que vostès ho puguin fer, però han de ser coherents, perquè no es pot sortir a cridar a l'espai públic amb actes partidistes de que l'espai públic ha de ser neutral. Mantinguin una mínima de coherència. Això sí, els hi tornem a dir, ens sembla de meravella que facin actes polítics en l'espai públic, però nosaltres considerem que l'espai públic no ha de ser neutral. Ha de reflexar la pluralitat política del país. I si no reflexa la pluralitat política del país, ens situem en d'altres realitats que són les no democràtiques. Ens parla també, Ciutadans, de fractura social. I nosaltres els negarem que hi hagi fractura social derivada del que és el procés de construcció nacional del nostre país. Però sí que pensem que hi ha una altra fractura social que es dona també a la resta d'estats del nostre entorn. I aquesta fractura social és una fractura social de classe. Llindar de pobresa, 24% de catalans i catalanes, fractura social de la classe treballadora, amb una quarta part de catalans que no tenen un salari per sobre dels 1.000 euros en el cas de les dones inferior, fractura social de les dones que pateixen perquè són assassinades per ser dones, la violència masclista, són violades, són assetjades i són discriminades per l'únic fet de ser dona, fractura social de les persones migrades que arriben al nostre país i no se li reconeixen tots els drets polítics i també dels catalans i les catalanes que marxen, fractura social de les classes populars en les llistes d'espera de la sanitat i en l'expulsió per qüestions econòmiques de la universitat pública i fractura social de la realitat del nou model immobiliari en la qual se'ns expulsa dels nostres barris. Aquesta és l'autèntica i única fractura social. Això sí, ens plantegen vostès una agenda de caràcter social. Doncs què ha fet Ciutadans els darrers anys per aquesta agenda? Mirin, no sobre el que han votat, sinó el que no han deixat votar. Un total de 36 normatives a nivell estatal. 36, simplement per recordar-los algunes que vostès han bloquejat. Pujada del salari mínim, pujada de totes les pensions segons l'IPC o millora de la llei de dependència. Però més enllà d'això, què proposen vostès des d'un punt de vista social? Doncs proposen el desnonament exprés, per una banda, i per una altra banda, el contracte únic, que és acomiadament únic, sense causa i amb una indemnització més reduïda. Aquesta és l'agenda social que vostès han desenvolupat a nivell estatal. Però què han votat aquí, en aquesta cambra? Simplement una referència del que no han votat a favor.
No han votat a favor del projecte de llei d'universalització de l'assistència sanitària, de la proposició de llei contra l'abús bancari, de la limitació del contracte de transferència de treballadores del sector sanitari públic al privat, de la constatació de l'increment de la islamofòbia o de la realització d'estudis per poder veure el pas de l'escola privada concertada a la xarxa pública. Això és el que no han votat a favor i encara vostès ens parlen d'una agenda social. A banda, no volem oblidar que en aquest Parlament s'ha intentat, per activa i per activa, en tots els seus defectes, desenvolupar normativa social. I què ens ha passat en relació a la majoria d'aquesta normativa social? Doncs el que ens ha passat ho coneix tothom, que el Tribunal Constitucional s'ha encarregat de suspendre o anul·lar la majoria d'aquesta normativa. Nosaltres hem intentat que, més enllà del que faci el Tribunal Constitucional, continuar a recuperar aquestes lleis. I vam presentar una proposta de resolució que es va votar en aquest ple i vostès, hi havia un primer punt, que era el que feia referència al 9-N, que van decidir no votar-ho. És coherent, en aquest cas sí, són coherents, i és legítim. Però hi havia tres punts més i en la resta de punts hi havia un punt que deia molt clarament recuperar lleis socials, lleis suspeses, lleis anul·lades, i vostès van decidir no votar. És legítim, però evidentment assumeixin les seves responsabilitats. També els diem que continuarem, en tot cas, lluitant per polítiques socials en aquest Parlament. Però volem dirigir-nos també al govern. I al govern li hem dit sempre que no és possible polítiques socials profundes amb les polítiques de la Troika i amb l'Estat espanyol, però sí que són possibles algunes polítiques socials que poguessin donar resposta a la situació que pateix la classe treballadora. Llistes d'espera de la sanitat o situació de l'ensenyament públic requereixen de polítiques socials urgents i que sí que són possibles. I no estem rebent respostes per part del govern en relació a aquesta qüestió. I insistim en aquesta idea. Tenim molt clar que no és possible polítiques profundes amb o dins de l'Estat espanyol, però a la vegada considerem que és necessari per fer créixer el número de catalans i de catalanes disposades a la construcció de la República, que en la centralitat de l'acció governamental es situï polítiques per afavorir a les classes populars. I per últim, sobretot pel sentiment que tenen o que té bona part del nostre poble amb el que ha passat la darrera setmana. Reflexió. És cert que al llarg de la nostra història sempre els drets socials, i la República també és un gran dret social, s'ha conquerit amb mobilitzacions al carrer, amb vagues i amb processos d'autoorganització. Aquest serà el mecanisme a través del qual tindrem la República. La mateixa no es farà efectiva, per desgràcia, des d'aquesta institucionalitat a dia d'avui absolutament buida de sobirania, sinó amb un poble organitzat, amb un poble mobilitzat i amb un poble que es doti de noves entitats d'institucionalitat alternativa.